Bon dia, classe de segon. Avui veurem l'apartat A de la pàgina 110, la pàgina 112 i el quadre morat de la pàgina 113. Ja sabeu que a l'edat mitjana no existissin les fàbriques i el sistema de producció dels objectes és més lent, més costós i es fa a mà. En un taller artesanal, en un taller d'un mestre artesà, d'un gremi, es fan els objectes artesans. Es fan cadires, es fan armes, es fa roba, es fan sabates, qualsevol objecte que es gastava a l'edat mitjana es feia dins d'un taller. Imagineu-vos, per exemple, una sabata. Avui dia les diferents parts, imagineu-vos els cordons, la sola, la part de cuir o la part de fibra tèxtil, es fan en diferents fàbriques que és possible que estiguen en diferents països. Després, totes les parts arriben a una fàbrica central que és on es munta la sabata en qüestió. A l'edat mitjana, això era completament diferent. A un mateix taller artesanal es feia tot l'objecte amb tots els seus components sense haver de deslocalitzar la producció o d'utilitzar diferents tallers. En un mateix taller es fa tot l'objecte. En cada ciutat n'hi ha diferents gremis. Gremi de fusters, gremi d'orfebres, gremi de sabaters. Les gremis són associacions de treballadors d'un mateix ofici amb l'autoritat d'imposar reglamentacions o normes a la resta de treballadors del mateix ofici, fins i tot amb l'autoritat d'autoritzar qui pot tindre un taller i qui no pot tindre un taller. Els gremis també decideixen de quina manera s'ha de fer un objecte, quins elements s'han d'utilitzar, quins materials s'han d'utilitzar i com és el seu procés de fabricació. Estableixen reglamentacions prou estrictes que tots els artesans han de complir. Quins tipus o categories d'artesans trobem? Primerament trobem els aprenents. Els aprenents són xics joves, normalment xics, que comencen en l'ofici. Com el seu propi nom indica, comencen a aprendre l'ofici, a treballar amb la maquinària, a anar perfeccionant la seva forma de fer un objecte. Després tenim els oficials. Una vegada ja has passat uns quants anys desenvolupant aquest ofici, una vegada ja tens certa destressa, normalment ascendixes a oficial, és a dir, ascendixes de categoria. I finalment tenim els mestres artesans. Els mestres artesans són els que dirigeixen un taller, un lloc on es fa un producte artesanal. No és fàcil arribar a ser mestre artesà. Per a començar, has de tindre suficient capital per a poder fer el teu propi taller, perquè no pot haver-hi més d'un mestre artesà en cada taller. A més, has d'adquirir gran perfecció en el desenvolupament de l'ofici. Això què vol dir? Has de passar un examen. L'examen el fa el gremi de treballadors en qüestió. Si tu eres sabater i vols ser mestre artesà, tens diners per a fundar un taller, el gremi de sabaters et farà un examen. Si el gremi considera que tu t'autoritza a fer aquest examen perquè també has d'invertir diners per a fer l'examen i considera que tu tens suficient mestria en el desenvolupament del teu ofici, te permetrà ser mestre artesà. Recalque que els gremis controlen tota la producció artesanal d'una ciutat, controlen la seva qualitat i fixen els preus dels productes finals. Passem a la pàgina 112. El primer punt és el de les grans fires. Recorde que al segle XII ja han cessat les invasions dels normands, els vikings, també les invasions dels hongaresos, els musulmans a la península ibèrica han retrocedit i a la resta d'Europa també han retrocedit, i els senyors feudals ja no es fan guerres tan cruels o tan fortes entre ells. A més, es tracta de respectar les persones que no formen part de la casta noble, que no són guerrers. Es tracta de respectar els comerciants. Tot això proporciona certa estabilitat,
per a que puguen aparèixer rutes comercials, per a que puguen aparèixer també fires a les ciutats. Les fires es fixen determinats dies a l'any, s'estableixen en ciutats les quals estan dins de rutes comercials i ahí arriben productes normalment de països llunyans o productes que normalment no es poden adquirir a la ciutat. Al final, el que passa és que els monarques decideixen protegir les fires perquè d'alguna manera, protegint els mercaders, s'asseguren una font important d'ingressos. Les rutes marítimes a llarga distància. És sorprenent, però a l'edat mitjana, sobretot al final de l'edat mitjana, és més ràpid una ruta que es fa per mar, per mitjà de vaixells, que una ruta que es fa per terra. Per què? Perquè imagineu, el mitjà de transport que existís per terra, el més ràpid és el carruatge, és a dir, un cavall que tira d'un carro amb persones i mercaderies. Aquest mitjà de transport és prou lent si el comparem amb el vaixell. Quin tipus de navegació es practica? Es practica la navegació de cabotatge. Això què vol dir? Que el vaixell va bordejant les costes i va anant de cap a cap. El vaixell no s'adentra a la mar, sinó que va sempre d'una forma més o menys paral·lela a la costa, a la terra. Un dia va a un port, un dia va a un altre port i a poc aconsegueix arribar a destins molt llunyans. Podem distingir dos grans rutes marítimes. La primera va pel Mediterrani. La primera posa en contacte llocs com Espanya, Itàlia, l'Imperi Bizantí. D'Espanya n'hi ha ports importants com el de Cadis, el de València, el de Barcelona. A Itàlia també n'hi ha ports molt importants com el de Gènova, el de Nàpols, el de Palerm. Nàpols i Palerm són grans productors de blat, cosa que és molt important a l'edat mitjana, ja que de vegades n'hi ha escassetat de gra i s'ha de suplir a través mitjançant el comerç. El de Gènova també, i a l'Imperi Bizantí tenim la gran ciutat de Constantinoble, el pont entre Europa i Àsia. Què productes s'intercanvien a través d'aquesta ruta? La península ibèrica s'especialitza en la producció de llana i de cuir. Itàlia s'especialitza en la producció de gra i la producció de determinades manufactures. I l'Imperi Bizantí és el pont d'arribada dels productes d'Orient, dels productes de Xina, de l'Índia, etc. La seda i les espècies arriben als ports o a les ciutats de l'Imperi Bizantí i mitjançant la ruta del Mediterrani poden arribar al sud d'Europa, és a dir, a Espanya i a Itàlia. Després tenim la Hansa, que és una ruta comercial que va pel nord. Unís l'oceà Atlàntic amb el mar del Nord i amb el mar Bàltic. És a dir, posa en contacte les costes de Portugal i del mar Cantàbric amb les costes de França, les costes del nord de França, del nord d'Alemanya i de la península escandinava i del mar Bàltic, també d'Anglaterra. En què productes s'especialitza cada regió? Bé, de la península ibèrica, una altra vegada, tenim la llana i el cuir, però també tenim el ferro, que sobretot es produeix on avui dia està el País Basc. Del mar Bàltic tenim un producte que és l'ambre, en castellà àmbar, que ja sabeu que a l'època de l'Imperi Romà també es comerciava amb aquest producte. També n'hi ha peix, n'hi ha fusta, etc. D'Anglaterra, per exemple, també s'extrau l'estany. N'hi ha ciutats comercials molt importants com Anvers, Bruges, Gant, que s'especialitzen en la producció i la comercialització de la llana, dels productes tèxtils. Aquests productes són els més importants d'aquesta ruta comercial. Com ja hem dit, les rutes terrestres, les rutes que es fan per terra, no són tan importants. I sobretot, si vos fixeu al mapa, les que van per la península ibèrica, per França, per Alemanya i el centre d'Europa, per Rússia, etc., són rutes que d'alguna manera posen en contacte una ruta comercial marítima, la del Mediterrani, amb altra ruta comercial marítima que és la de la Hansa, la del mar del Nord, el mar Bàltic, l'oceà Atlàntic, etc. I encara que al mapa d'aquesta pàgina no apareguen, també n'hi ha rutes locals que tenen importància i projecció dins de la seva zona.
com per exemple la de Xampanya, molt conegut, una ruta comercial molt coneguda que posava en contacte diferents ciutats del centre de França. Una fita molt important en la història del comerç va ser l'arribada de Marco Polo a la ruta de la seda, és a dir, l'arribada a Xina mitjançant la ruta de la seda. Sabeu que la ruta de la seda és una ruta comercial que anava pel centre d'Àsia fins a arribar a Europa i a la Xina. Connectava Europa amb Xina. D'ahí provenien les espècies i la seda, que tan famós que eren productes de luxe a l'Europa de l'edat mitjana. Marco Polo va narrar els seus viatges, va parlar de les riqueses i les meravelles de Xina, de l'Índia. Això va espentar als futurs viatgers a trobar una ruta marítima per a arribar a Xina o a l'Índia. Passem al quadre morat de la pàgina 113, la circulació de diners. D'ací, primerament és important parlar de que, clar, aquesta revitalització del comerç el que fa és que les ciutats o els estats comencen a acunyar moneda, és a dir, comencen a produir moneda d'or i de plata per afavorir els intercanvis comercials, per afavorir la circulació dels productes. A més, es crea un procediment, una innovació que transformarà el comerç de manera definitiva, que són les lletres de canvi. Abans de que existien les lletres de canvi, els mercaders havien d'anar per les rutes comercials amb el seu propi diner, amb moltes monedes d'or i de plata. Si els assaltaven, perdrien gran part del seu patrimoni. Què passa? S'inventen les lletres de canvi. Les lletres de canvi són, a la fi i a la cap, el reconeixement d'un deute. A les lletres de canvi, que són un paperet com aquest, signen el deutor i signa la persona que rebrà el deute. No és necessari, per tant, anar a les rutes comercials amb molts diners. Solament és necessari anar amb un paperet. I d'aquesta manera el comerciant no posa en risc el seu patrimoni. Això el que farà és agilitzar moltíssim el comerç i facilitar les coses a les persones que es dediquen a aquesta activitat. El dinero es del mundo, el gran agitador, hace señor al siervo y siervo hace al señor, toda cosa del siglo se hace por su amor.